libro tiene un valor que es muy importante y que es la segunda, la persona que también se dedica al sector público, a la función pública como trabajador de la administración. Ara està molt de moda això d'emprendre, no? Perquè és emprendre és com una mica sinònim de ser autònom. Però sí que és cert que darrere de tot això, com parlàvem amb ell, també hi ha un estudi que jo dic. És a dir, això que diuen de llançar-se i venga, no, jo estic a favor de que tothom que tingui un objectiu, un somni, perquè jo tenia un somni. És a dir, a mi m'agrada molt, jo no sé si us heu llegit el llibre o no, però és igual, no passa res, eh? No, perquè cadascú té el que té, jo us l'explicaré una miqueta per sobre, perquè el que vull és que us el llegiu, perquè segur que us ho passareu molt bé, perquè la Bec m'ha dit que ha plorat, gairebé, que s'ha emocionat, no és l'única, perquè hi ha gent que m'ha dit que s'ha emocionat amb un trosset. Això és el que jo pretenia. Normalment quan t'agrada escriure t'agrada llegir, i clar, llegis aquells llibres que no et deixen indiferent i penses, però jo, què explicaré jo? Si aquí hi ha gent que escriu tan i tan bé, què els he d'explicar jo a la gent que no hagin explicat aquests senyors i aquestes senyores? I un dia vaig dir, a veure, o sigui, jo potser no tindré res a explicar que ells no hagin explicat, però la manera en què jo ho explicaré, ells no ho han explicat.